L'Europa ha sortit tan mal entonat amb un nou Cerdanya que feia goig. Els escapolats han aprofitat la primera ocasió clara que han tingut i Cano, amb un potent xut creuat, ha superat el porter andalús per marcar el primer en el minut 6. L'alegria graciana ha durat ben poc, perquè dos minuts després l'equip de Cádiz ha empatat a un en la sortida d'un córner amb la rematada d'Ivan Bazán. A la segona part, els homes entrenats per Albert Poc han continuat insistint per desfer l'empat, però la gallada d'aigua freda ha arribat després d'un error d'Oriol Dot, que ha permès que Ñoño fes l'1-2. Semblava que tot estava dat i beneït, però el tècnic graciana ha fet sortir Montoro i el jugador escapolat s'ha inventat una rosca que ha tornat a posar l'Europa dins del partit. Amb el 2-2, l'Europa quedava eliminat. Nils i Abel Rita ho han tingut a prop, però no han estat encertats. Quan semblava que l'Europa remuntaria el partit, el San Fernando ha ressorgit i Dani Martínez ha sentenciat l'eliminatòria amb el 2-3 definitiu. Hem tingut les nostres ocasions i el 2-2, el segon gol d'ells ens ha matat, no? Perquè quan semblava que millor ho teníem, que estàvem apretant i apretant, arriba el gol d'ells que et fa remuntar, vas a ficar dos gols en mitja hora i és un cop dur. Però bé, hem combatit els dos partits, hem de marxar amb el cap ben alt, perquè ens ho hem deixat tot, no? Ho hem intentat fins al final i jo crec que ningú ens pot dir res. Sí, bueno, la pilota parada ens han fotut a l'1-1. Jo crec que després ho hem fet, hem tingut l'error aquest que hem tingut, que pot passar a qualsevol. I bueno, jo crec que després ens hem tornat bojos, hem empatat i jo crec que ens mereixíem guanyar, però bueno, ens hem anat molt a dalt i al final ens l'han fotut a la contra. Bueno, hem lluitat fins al final, però ells són un equip molt bo i a la contra ens han matat.